Les peres màgiques. Fa molt de temps, a Menorca, hi havia 3 germans que tornaven a casa seva contents després d'haver servit el rei durant molts d'anys. I vet aquí que pel camí es creuaren una vella, que en realitat era una bruixa. Bon vespre, joves. Bon vespre. Qui sou i per què veniu tan contents? Jo som l'Andreu i els meus germans nomen Joan i Pere. Venim tan contents perquè acabem de servir el rei a terres llunyanes i tornàvem a casa dels nostres pares. Així m'agrada. Estic contenta que m'hàgiu respost la veritat. I la vella, que en realitat era una bruixa, els va dir: Us vull fer un present. Tu, Pere, a sobre del llit trobaràs un cordill. Cada vegada que vulguis anar a qualque lloc, només hauràs de dir: Cordonet, duis-me aquell lloquet. I tu, Joan, tu trobaràs una bossa. Obri-la i veuràs que hi ha 4 monedes. Cada vegada que en treguis una, tornarà a haver-n'hi 4. 4. I per a tu, Andreu, per a tu hi ha unes estovalles. Cada vegada que tinguis gana, les has d'estendre i podràs dinar millor que un rei. I els 3 germans continuaren el camí cap a la casa contents. Gràcies als regals de la bruixa, tindrien una vida tranquil·la i sense problemes econòmics. Al poble hi havia una dona que només pensava com podria ser rica i aviat va fer un pla per apoderar-se dels objectes meravellosos dels germans. Un dia va esperar a la plaça el més jove, n'Andreu. Uep, Andreu, què fas per la plaça a aquestes hores? Oh! I de mira, anava a dinar amb els meus germans. Amb els teus germans? Vols dir que un al·lot tan garrit com tu no té al·lota? Vols que festegem tu i jo? Vinga. I així va ser com na Joana, que era el nom de la dona, va començar a festejar amb n'Andreu. Passaren els dies i n'Andreu, que de cada vegada estava més enamorat, no sospitava gens dels plans que tenia la seva estimada. Andreu, no estàs cansat de dur d'una banda a una altra aquest pedaçot vell? No, per què? Me la donaries com a penyora del nostre amor? Les estovalles màgiques? No. Ai, no m'estimes! Ai, que no m'estimen, Andreu! Vull les estovalles, si no deixarem de festejar. Però dona, i ara? Si no em dones les estovalles, no festejarem pus. I així fou com n'Andreu va decidir regalar a na Joana les estovalles màgiques. Però na Joana volia tots els objectes màgics dels germans. Andreu, i el teu germà no està cansat de dur aquell cordill? No, per què? Me'l donaries com a penyora del nostre amor? El cordonat? No, és del meu germà. No et conformes amb les estovalles? Ai, no m'estimes! Ai, que no m'estimen, Andreu! Vull el cordonat! Si no, deixarem de festejar. Però dona, i ara? Ai, si no em dones el cordonat, no festejarem pus! N'Andreu li va prendre el cordill al seu germà Pere, però na Joana volia tots els objectes màgics. Andreu, i el teu germà no està cansat de dur aquella bossa vella de pell? No, per què? Me la donaries com a penyora del nostre amor? La bossa? No, és del meu germà. No et conformes amb les estovalles i el cordill? Ai, no m'estimes! Ai, que no m'estimen, Andreu! Vull la bossa, si no deixarem de festejar. Però dona, i ara? Si no em dones la bossa, no festejarem pus! Ha! I n'Andreu va prendre la bossa al seu germà. L'endemà, na Joana va fugir d'amagatotis del poble i es va instal·lar a la ciutat, a Maó, on ningú no la coneixia. Es va penedir molt del que havia fet, però havia d'aconseguir una feina. Se'n va anar a cal rector, que cercava un jardiner. Quedaren entesos amb el sou, però el rector el va advertir d'una cosa. Andreu, pots menjar tota la fruita que vulguis. Manco les peres. De les 2 pereres,
que hi ha al fons del jardí. Entesos, senyor rector, així ho faré. Anem. Però les peres de les pareres del fos del jardí eren les més polides que en Andreu havia vist. I un dia no va poder evitar menjar-ne una. Oh, i ara? M'ha sortit una banya? Ai, Déu meu, ja m'ho va dir el rector que no em mengés cap d'aquestes peres. Som un desastre. A veure què passa si menjo una pera de l'altre arbre. Oh, no? Au, la banya ha desaparegut? Ràpidament, n'Andreu va idear un pla. Va omplir una panera amb les peres que feien créixer banyes i, disfressat de pagès, un matí es va passejar pels carrers de Maó. Peres! Peres bones i a bon preu! Ui, jove, són bones aquestes peres. Oh, i tant! Però estic cansat de carregar-les i m'agradaria tornar prest al poble. I què em demanes? Per una moneda són teves. Ah, aquí tens, jove. Li va vendre les peres màgiques a na Joana, qui va agafar la panera i la deixar damunt la taula de la cuina. Va passar una criada i quan va veure les peres tan polides va decidir menjar-ne una. Però a la primera mossegada... Pum! Li va sortir una banya al front. En açò, que va tornar al carrer de na Joana i va veure la pera mossegada. Es va enfadar molt i va decidir que abans de renyar les criades se la menjaria. I pum! Li va sortir una altra banya al front. I què passarà si me'n menys una altra? Tal vegada em curaré. Ai, pobra de mi, no ha estat així. 2 banyes al front, quina desgràcia, quina desgràcia. Com que en Andreu ja sabia que passaria una cosa així, va fer córrer el rumor que havia arribat a Maó un frare que curava tota classe de malalties. Aquí. Podeu venir a aquesta casa, senyor? Passi. És clar que sí. Què teniu? Miri, jo tinc 2 banyes. Penseu que tenim cura? Als viatges arreu del món he vist moltes de malalties. I crec que sí que té cura. N'Andreu ja la tenia pensada. Havia fet suc de les peres que llevava a la banya i el duia dins una botella de vidre. Però primer de tot us heu de confessar amb mi. Teniu res que no sigui vostre? Jo? No, tot és meu. I no passa res? De segur que no teniu alguna cosa que no sigui vostra? Bé, ara que hi penso tenc un cordill que no és meu. Doneu-me'l. Ho veus? Ha caigut una banya. Que no teniu res més que no sigui vostre. Bé, una bossa amb 4 monedes. Bé. Però no teniu res més que no sigui vostre? Aquesta banya no acaba de caure. Bé, unes estovalles. Doneu-me-les. I doncs sí. Ara sí que cau la banya. I també la disfressa, Joana, perquè no sóc cap frare. No. Som aquell jove a qui vas fer creure que estimava. Som l'Andreu. I som aquell jove a qui vas robar els objectes màgics. Adéu. Ui, Andreu, espera. I així fou com n'Andreu va recuperar els objectes màgics. Ràpidament es va dirigir cap al poble on els germans l'esperaven. Feren una gran festa i visqueren feliços durant molts d'anys. I conte acabat, conte contat.